Per repreguntar té la paraula el diputat, com vulgui. Gràcies, consellera. Li recordo que aquesta és una sessió de control al govern, no de control a l'oposició. Per tant, el joc és que nosaltres preguntem i vostè respon. En qualsevol cas, la seva absència de resposta és el que certament em preocupa, no el que vostè m'ha dit. Mirin, aquesta campanya de l'ANC és una campanya que és proteccionista, és aïllacionista, és ultranacionalista, és tot el contrari del que una economia oberta i interdependent, que és el que ens ha portat al creixement els darrers 40 anys a Catalunya. És una campanya profundament antagònica als principis econòmics de la Unió Europea. És racisme econòmic. Racisme econòmic. Fa un parell de setmanes la interpel·lava jo mateix en relació a la indústria a Catalunya. Apuntàvem algunes debilitats del sector industrial. Veiem també algunes debilitats en altres sectors, també en el turístic, una caiguda del turisme nacional important a Catalunya. I segons els experts, els orígens d'aquestes debilitats, un dels orígens d'aquestes debilitats són les tensions polítiques. I aquest és un exemple. Ens hi juguem molt, consellera, ens hi juguem molt. Ens hi juguem el benestar dels catalans. Les empreses catalanes venem 40.000 milions d'euros a la resta d'Espanya, 70.000 milions d'euros a la resta del món. Les patronals catalanes, com ara Pimec i Foment, ja han sortit a rebutjar de pla aquesta iniciativa. La Cambra de Comerç no, perquè està segrestada per l'ANC, evidentment. I el govern no té absolutament res a dir. Això ens preocupa, consellera. Reaccionin. Ens hi juguem la llibertat d'empresa, ens hi juguem la llibertat econòmica, ens hi juguem la llibertat dels catalans. I del govern no podem esperar res més que el més ferm rebuig cap a iniciatives d'aquestes característiques. Té una segona oportunitat. Per respondre